Vaig arribar a Xegosa de Sant Bertomeu en l'any 2000, per tant, ja duguem així, o duc així, uns 7 anys i mig. Va ser sorpresa totalment per a mi, perquè jo pensava mai ara una parròquia que tinguera escola, però bueno, anava en el lote, anava en el paquet, i bueno, pues, vaig agafar amb molta alegria i molt de carinyo i molt de gust. I vaig trobar una escola de veres molt interessant perquè no cap dubte que havien allà pues, uns 43 anys d'història, de treball, d'esforç, tant per part de titulars com de mestres, com un carinyo dels alumnes que havien passat per allí, el que vol dir que, a més de donar una sèrie d'assignatures o de coneixements, havia una gran experiència de vida en aquesta escola. I això és el que fa que una escola puguem dir que és una família i que té molta vida. I bé, després dels 50 anys quasi d'història, doncs m'ha tocat a mi viure els 50 anys com a aniversari. Ha sigut de casualitat, però és una tassa que uno agafa amb molt de carinyo també, i procurant que, com també el temps va canviant, l'educació se planteja d'una altra manera, doncs procurem que també l'escola estigui a nivell del que avui ens reclamen els xavals d'avui en dia. I tenim uns reptes per davant, evidentment. En primer lloc, celebrar el 50 aniversari d'una manera, crec que molt significativa. Tota una sèrie d'activitats com xarles, conferències, concerts, espectacles, i tot això corre a càrrec sempre de la gent que està en aquests moments en el col·legi. Tots se fem responsables d'aquesta missió, tots se fem responsables de dur el col davant i estem en un moment puntual, doncs tenim el 50 aniversari. Però a més d'això també tenim altres tasques per davant, que és la fonamental i que dona sentit al nostre treball i també per tota la nostra vida, perquè ho vivim com una vocació, i és l'educació dels nostres xavals. Crec que un aspecte molt bonic en aquest col·legi que m'ha trobat i que continuï veient és que ningú veu això com una empresa, com un treballador assalariat, sinó com un sentit de la seva vida, com una vocació i que dedica la seva vida a compartir el que un té ja viscut en els seus alumnes que ens toquen ara. I per això tenim, com deia antes, unes tasques per davant. Una d'elles, que hem començat ja, és l'ampliació de la seva línia d'infantil i de primària. Volem que el col·legi tingui 2 línies, des d'infantil fins a batxiller, i això significa un esforç per part de tots i la veritat és que està eixint prou bé. Tenim tots ja compromesos en aquesta missió. I la segona és adaptar l'educació als nous temps. Descobrir que els coneixements són molt importants, però quan parlem d'una educació integral de la persona, evidentment que la persona és molt més que coneixements. És experiències, és vida, és compartir, és també moments lúdics. Són els moments que en el col·legi procurem que això arribi al xaval. I procurem fer col·legi i procurar que aquest col·legi cale en la vida dels xavals. És més, no volem només que els xiquets o que els alumnes passen pel col·legi de Sant Bertomeu, sinó que també el col·legi de Sant Bertomeu passe per les seues vides i siguin membres d'una gran família i una gran col·lectivitat. Crec que també és un moment molt oportú per agrair a tanta gent que ha dedicat la seva vida, el seu esforç per construir aquest col·legi. I me referís a titulars, a rectors que han passat per la parròquia i pel col·legi, em referís també a tants professors que han dedicat plenament la seva vida com no, als pares, a les famílies, al APA d'abans i a l'AMPA actual, i com no també a tants alumnes que, com dic, donen sentit a la nostra feina i al nostre treball de cada dia. Agrair a tot aquest col·lectiu, a aquests pilars del col·legi, el seu esforç i la seva dedicació.